se va fer una modificació on l'anterior govern va eliminar els bons Tortosa. Això vol dir que una partida de 400.000 euros que existia va passar a zero i, a més, en els decrets on se feia aquesta modificació o aquesta aprovació se dia clarament que el projecte dels bons Tortosa només se faria durant l'època Covid i que, per tant, no es farien mai més. Per tant, això és el que ens hem trobat, este nou govern, que no hi ha ni un euro per als bons Tortosa. El que nosaltres hem fet és bàsicament parlar amb els comerciants per a buscar solucions alternatives per a durant l'any que ve, en uns nous pressupostos, poder tirar endavant accions per a la promoció del nostre comerç. Però el que és evident és que en aquests moments no hi ha ni un euro per als bons i que la decisió se va prendre i així queda clarament reflectit en els decrets per l'anterior govern dient que era una acció que no es faria més